Salutacions, molt bona vesprada, benvinguts a este nou cara a sí, cara al grup Ràdio Gandia on avui plantegem de nou el tema dels pressupostos municipals de Gandia per a 2014. El govern municipal continua mantenint eh, eixa previsió d'aprovar els comptes de l'Ajuntament abans de que finalitzi aquest any 2013. Ahir, justament, es va celebrar la primera reunió de la Comissió d'Economia i Senda on el govern municipal va plantejar l'esbós del que seran els comptes eh, per al el pròxim any. Per a debatre sobre aquesta qüestió, contem amb Facum Puig, un dels portaveus del grup municipal de Compromiso al Ayuntamiento de Gandía. Facún, gracias por estar con nosotros. Muy bien, gracias a ustedes. Y el regidor responsable de isenda del Ayuntamiento de Gandía, Guillermo Bober. Guillermo, gracias por estar con nosotros también. Muchas gracias por convidarme. Ve, un poco, ¿cómo a ir esta primera reunión de la comisión? Bien, pues eh, ayer tuvimos la primera, la primera de las tres comisiones que se van a realizar hasta la aprobación eh, presunt, presuntamente o presumiblemente del próximo pleno del día 12 de diciembre, donde presumiblemente aprobaremos el pleno y bueno son unos presupuestos que los del 14 que van a continuar condicionados por la excesiva carga financiera que deberíamos haber eh, que deberíamos haber consignado y, y no lo vamos a hacer. De hecho, ayer ya lo presentamos y, y, y lo presentamos en, en la comisión, porque deberíamos haber eh, presupuestado para el año 2014 20, 24 millones de euros en pago a bancos y solo vamos a consignar 8 millones de euros que son los pagos correspondientes a eh, los créditos ICOS. Por lo tanto, es un presupuesto que viene condicionado ya por esa renegociación que esperemos que, que lo antes posible eh, salga adelante. Es un presupuesto en líneas generales que va a garantizar eh, el, los servicios públicos, por supuesto, y además eh, una adecuada prestación social, las, las atenciones al deporte, a la cultura, a la educación y, por supuesto, el plan de empleo. Eh, continúa la política de austeridad en este presupuesto del 14, continúa la política de austeridad que inició el Gobierno cuando accedió, cuando inició el Partido Popular cuando, cuando, cuando accedimos al Gobierno. Y, y por supuesto se mantienen los dos millones y medio eh, los dos millones y medio de euros eh, para el plan de empleo. Yo no quiero excederme demasiado, pero en líneas generales va a ser un presupuesto que eh, se va va a ser mucho más eh, austero. Y donde pues bueno, hay una disminución importante, ya que pasamos de un presupuesto de 81 millones de euros a un presupuesto de 73 millones, casi 74 sí, millones un de más. euros. La previsión de lo que tenían Efectivamente. Eh, no, no iba a sobrepasar los 70 millones. Efectivamente. ¿no al y al final, pues bueno eh, todo, todas las negociaciones que se han ido, se han ido llevando con, con las diferentes concejalías, más todo lo que estamos obligados a consignar, pues, pues así, así lo hemos hecho. Pues vamos a ver también a conocer. Eh, Cómo contempla esta primera eh, reunión con estos primeros planteamientos Facun Puch, Facun, ¿cómo es por esa primera? primer plantejament de la qüestió pressupostària. Queda clar que és el primer plantejament, no tenim informació encara de gran part dels dubtes que tenim d'aquest pressupost i suposa que en la reunió de demà i en la del dilluns eh, s'aniran aclarint. Jo, el meu grup, està francament preocupat, i eh? ho dic sense ànim de voler ser ni exagerat ni pessimista, perquè la situació econòmica d'esta ciutat és totalment desesperada. Jo no sé, el senyor Barber ofereix una imatge d'optimisme que jo crec que no està justificada de cap de les maneres, de cap de les maneres. Torno a insistir, el futur d'aquesta ciutat està completament hipotecat. L'Ajuntament està en la més completa de les ruïnes. La més completa de les ruïnes. I de veritat, no vull ser exagerat, però les xifres, algunes de les quals acaba d'apuntar el senyor Barber, ho corroboren, però de forma claríssima. És a dir, Eh, ho acaba de dir, de 24 milions d'euros que haurien d'haver posat en el pressupost per a fer front al pagament dels deutes que tenim amb els bancs, només se'n poden posar 8, és a dir, que n'hi ha 16 que continuem de vendre-los. I això no només genera un problema de tornar els diners dels que ens vas prestar. S'ha d'afegir els interessos, que estan ahí també arreplegats. Però damunt estan els interessos de demora, perquè clar, els bancs, tot el món sap, que si te'n passes un dia, el carreguen el 20 i tant per cent per no haver pagat. Això, de veritat, ja genera un forat terrible. L'altra reflexió que volia fer jo, almenys per entrar, és que el senyor Guillermo Barber parla d'un pas de 81 milions d'euros en el pressupost del global del pressupost del 2013, de l'exercici actual, al 73 de l'any que ve però això no és per una apretó de cinturó, no és per una política d'austeritat, és simplement perquè es va pressupostar una quantitat excessivament elevada d'ingressos, de previsió d'ingressos per al 2013, que ni de conya, ho dic, ni de conya s'han complit. Què passa? Que veiem com alguns impostos han, han de veure rebaixada de forma obligatòria la seva previsió d'ingressos perquè la realitat és la que és. Alguns impostos de dos milions i mig eh, que pensaven eh, arreplegar en el 2013 han posat un milió i un poquiu per a l'any que ve perquè veuen que realment s'havien inflat aquests ingressos l'any passat. No? I una tercera reflexió, Ahí hi ha deu milions d'euros d'ingressos previstos eh, del cànons diversos, cànon de l'aigua, cànon de l'enllumenat, etc, que almenys en el 2013 no s'han pogut cobrar i han generat un forat terrible en el pressupost del 2013. Tornen a posar-los el 2014. Ara el senyor Barber diu que tenen notícies que possiblement es podran cobrar. Ja parlant, per exemple... Però no només el de l'aigua, el de l'aigua era una quantitat es parlava d'uns que... 8 milions, en total 10 milions, que de l'aigua i que també de l'enllumenat, i el tercer, el senyor Barber, li vaig preguntar a va dir que demà demà m'ho resoldria. Sí, estem en una situació de veritat agònica. Senyor sí, Barber. Bien, eh, optimistas no, somos realistas con la situación que eh, no ha sido este gobierno el que ha generado, es decir, de todos los créditos que nosotros estamos intentando eh, refinanciar o reestructurar, ni quien les habla, ni el actual gobierno ha firmado ni uno. Por lo tanto, son créditos que nos vienen de legislaturas anteriores, donde yo quiero recordar que eh, se pedían refinanciaciones y refinanciaciones tras refinanciaciones y ahora ha venido, pues bueno, ha venido la obligatoriedad de consignar 24 millones de euros, que yo sinceramente no creo que ni el blog ni el Partido Socialista, ni ningún otro partido eh, tenga una máquina de hacer dinero para poder consignar 24 millones de euros y pagarlos. Eso es, es, eso es irreal. Y real, eh, en la actualidad, hablando en la actualidad de los presupuestos de, de, del Ayuntamiento de Gandía, lo que estamos haciendo es trabajar para sacar adelante el Ayuntamiento de Gandía de una situación, y ahí sí que coincidimos, un ayuntamiento en quiebra, es cierto, es un ayuntamiento quebrado que ya venía así, porque estos créditos, lo que han hecho estos créditos y, y, y la finalización eh, de esas carencias, lo que viene a determinar es que el ayuntamiento en su día eh, vivió de una manera muy alegre, solicitó eh, créditos que no podía pagar y efectivamente no se pueden pagar. Por lo tanto, eh, eh, efectivamente, ahí sí que estamos de acuerdo. Pero ahora bien, yo eh, con lo que ha dicho con respecto al presupuesto de, de, del año pasado, no es cierto, es decir, lo único que no se ha cumplido y es porque hubo unas, hay unas... La sentencia judicial por medio es el canon del agua que fueron los 10 millones de euros de, de lo que medida cautelar efectivamente que, e efectivamente de los dos millones y medio de euros que presupuestó la denuncia que, que realizó aguas de barcelona a, bien, a, la, a aguas de valencia bien. eso es lo único eso es lo único que no se ha ingresado en el presupuesto del 13 que ha ocurrido esto que ha generado para que todo lo tengamos claro que te, el ayuntamiento tiene 10 millones de euros más de deuda comercial, porque el ayuntamiento con esos 10 millones de euros no va a hacer otra cosa, no va a hacer inversiones, no va a hacer otra cosa que no sea el pagar deuda comercial. Por lo tanto, la deuda comercial del 2013 está 10 millones de euros eh, por encima debido a que hemos tenido eh, 10 millones de euros de ingresos eh, menores. ¿Usted confía en que, en que se levante esa medida cautelar? Y efectivamente, se puedan... y de una manera, y yo creo que... De, de, según las informaciones que tengo, va a ser más antes que, que más tarde. Por otro lado, el año pasado lo que sí que se cumplió fue la venta de patrimonio. Vendimos solares, eh, el, el de McDonald's, etcétera, etcétera. Y, y, y consignamos en eh, venta de solares dos millones y medio de euros y efectivamente se ha cumplido. Y si no, faltarán 100.000 euros. Quiero decir, que estamos ahí ahí. Y este año, para el 2014, solo hemos consignado un millón de euros. Es decir, se va a vender alguna parcela para hacer frente a, a, a la situación. Pero aún así, yo quiero eh, insistir, eh, y no, no me alargo más. A, a, a pesar de este esta reducción importante de presupuesto hay partidas como la de educación o como la de cultura que aumentan. Hay partidas como la de Bienestar Social que se mantienen. Lo que pasa es que el Bienestar Social, por ejemplo, lo que hemos hecho es que se mantienen todas las ayudas, absolutamente todas las ayudas y todas las subvenciones que da el Departamento de Bienestar Social. Lo que hemos hecho en Bienestar Social es en el capítulo de gasto corriente. ser un poquito más rigurosos. Por lo tanto, eh, prácticamente en las partidas que más ayudan a, a, a la gente. Eh, hemos mantenido a pesar de eh baixar quasi 7 milions i medio de euros en el pressupost general. Facun. No, no puc estar d'acord amb el Sr. Barber. Eh el Sr. Barber parla de no, eh, un que els 10 milions d'euros no els han pogut cobrar ha generat deute comercial i ho diu a xina tranquil·lament sense hm mm, eh, que serà per millor que que ja està posat este tipus de coses, però 10 milions d'euros són molts milions. I això de deute comercial vol dir que no s'han pagat 10 milions d'euros als proveïdors. Això és el deute comercial, que n'hi ha milers i milers de factures sense pagar per valor de 10 milions d'euros. I encara que es cobreixen canons en el 2014, aquests 10 milions d'euros que es van pressupostar per al 2013 ningú retornarà, els ha de posar l'Ajuntament, perquè va preveure que els ingressaria i no els ha ingressat. Primera qüestió. Després, mmm, diu que és un pressupost auster, en absolut no dic jo que no s'hagin apretat algunes partides, unes més que altres, senyor Barber, unes més que altres, perquè continua sent menor la partida de cultura o la de benestar social que la de l'any passat, i la de l'any passat ja estava rebaixada de val i ratlla, de val i ratlla. Però bé, però bé, continuem parlant. Eh, per què no són austers? Mire, continuen havent una quantitat que supera les 55 persones, 54, 55 persones enxufades que estan cobrant de l'Ajuntament en empreses de serveis o en empresa pública eh, per prestació de serveis més de 54 55 persones. I l'Ajuntament continua en aquesta dinàmica. Mire, jo preguntava després ahir per una oficina que m'han dit que s'ha obert d'atenció a les persones russes. Clar, jo vaig preguntar, la, van millor explicar, eh, països que han posat, han col·locat a una persona per atendre a persones russes. Això no és cap obligació de l'Ajuntament i genera un nou lloc de treball que estic segur que serà d'alguna persona de les amistats del Partit Popular. Eh, així continuem eh, creant llocs de treball ficticis per a donar eh, cabuda a, a simpatitzants, amics, coneguts del Partit Popular i el pressupost està fet un autèntic desastre. Un autèntic desastre. És només, només un dels exemples. Jo torno a insistir, nosaltres, eh, per ser positius, li tornarem a recordar al senyor Barber el dia del plenari quines són les alternatives que nosaltres tenim per a intentar donar suport a un ajuntament que està en la quebra més absoluta. Estic segur que no les acceptaran, però que quedi clar que el bloc té alternatives. I l'alternativa és passa irremediablement per fer gestos, que potser no arribaran a cobrir els 16 milions d'euros, els 24 milions d'euros o els milions d'euros que faci falta obtenir per part l'Ajuntament, però sí que hi haurà gestos i els gestos han de ser una reducció de la quantitat de persones que té enxufades el Partit Popular, una reducció significativa dels jornals, de les exclusives que té els regidors del Partit Popular, la desaparició de l'empresa pública amb tota la quantitat de treballadors que té en ella i d'aquesta manera començarem a visualitzar que hi ha una voluntat real d'austeritat per part de l'Ajuntament i no de fer eh, accions de cara a la galeria com si es feren gran coses quan realment eh, l'únic que estem fent és agreujar Agreullar y agreullar la situación económica de este Ayuntamiento. Guillermo. Es una pena que se venga aquí a, a hablar de presupuesto y a ceñirse así si hay enchufados o dejan de ver, que al fin y al cabo eh, no lo voy a justificar bajo ningún concepto, pero es una cuestión que no atañe directamente al presupuesto eh, y que, bueno, en fin, eh, yo ya lo he dicho en este, en este programa, por activa y por pasiva, eh, el personal de confianza ha habido, hay y lo habrá. Que nadie se engañe, es decir, no, no podemos rasgar las vestiduras. ¿El problema del personal de confianza cuál es? El abuso. Eso el que les habla y el Partido Popular... Lo ha denunciado, lo denuncia y lo está haciendo como lo denunció en su día y lo seguirá denunciando si algún día deja de estar en el gobierno y el gobierno de turno eh, abusa del personal de confianza. Pero yo eh, quiero dejar una cosa muy clara: es decir, yo he venido aquí a decir la realidad, a contar la realidad, no he venido aquí a hacer tampoco, es decir, los 10 millones de euros de, de, que se presupuestamos el año pasado en el canon del agua. Eh, pues sí, no se han cobrado y lo tengo que decir, y eso ha afectado a la deuda comercial. Es una realidad. Yo creo que haría un flaco favor al programa y a los telespectadores no reconociendo esa serie de cosas. Porque no quiero entrar en el debate de cuando presupuestábamos 100 millones de euros, el gobierno presupuestaba 90 o 100 millones de euros y en realidad se cobraban 70, o, es decir, esas barbaridades que se hacían anteriormente. No he venido aquí a hacer, a hacer eso. Yo, sinceramente, pienso que son unos presupuestos los más reales. De la última de las últimas legislaturas, los que más se acercan a la realidad del ayuntamiento, a la situación, que son unos presupuestos que eh, van a enfocar y van a encarrilar. La recuperación económica de este ayuntamiento. Y yo, pues bueno, aquí se han manifestado una serie de cosas. Por ejemplo, en la partida de cultura del presupuesto del 14, que es 7 millones y de, medio de, de euros inferior al del año pasado. En la partida de cultura pasa de 1.495.000 a 1.523.000. En la partida de educación pasamos de 1.410.000 a 1.414.000. Es poco el aumento, pero bueno, sube. A pesar de eso, hemos hecho acciones. Vamos a Pagar los libros a los niños que lo necesitan. Y en la partida de bienestar social, por ejemplo, en el apartado de subvenciones de la partida de bienestar social, aumenta, pasa de 1.154.000 a 1.181.000. El acogimiento familiar pasa de 52.000 euros a 88.000. Es decir, hay partidas en bienestar social que se han ajustado mucho más a la realidad y que incluso están aumentando. Eso, en un global de un presupuesto con 7 millones y medio de euros inferior al del año pasado. Es decir, que ahí se ve a las claras cuál es la dirección de este presupuesto y a quién va a atender y de quién se preocupa. El senyor Barber només llig el que li interessa llegir, llig una partida, una part de la partida de cultura, però no llig l'altra, la de la que compro, com, contempla també l'IMAP, que forma part del Departament de Cultura, que baixa de 115.000 a 110.000 euros, senyor Barber. Això no li interessa llegir-ho. O no llig, per exemple, la partida de joventut, que passa de 149.000 a 120.000 euros. O no llig el global de la partida de benestar social, que passa de... Estic que no, sí, no, no és que m'ho inventi, de 2.139.000 a 1.980.000 euros que 7 milions i mig d'euros que hem re recortat o retallat, tenen que ser d'alguna cosa. Però si no, cots, no ho és senyor Barber, no lo no no this... discutís, simplement intenta contrastar les seues xifres, no li ho discutís, no li... si, inclús, si vol, inclús no li hauria de recriminar, si jo veig no li hauria de recriminar, per ser condicionant, si jo veig que en totes les partides hi ha una redistribució a la baixa igual, però observe, observe, i no vol dir entrar en les partides de, de despesa, he entrat perquè vostè ho ha fet referència, perquè torno a insistir, esperen encara les explicacions que vostè mos donarà demà i el dilluns que ve. Esperaria que hi haguera una redistribució equitativa, però observe que en uns casos n'hi ha una disminució molt més alta que l'altra, però tampoc, no vull allargar-me en xifres. Jo crec que cal canviar el xip i aquestes persones... Jo sé que els ha tocat una etapa complicada, no ho discutís, és que això, en aquests debats que estem venint amb el senyor Baber, jo no ho poso mai en dubte, stock, però és que ells no ho han interioritzat. Ells han intentat entrar i continuar fent com feia el senyor Orengo en la legislatura anterior, i no passa res. No, sí que passa. El senyor Orengo, nosaltres ho hem, hem criticar a base de bé, a base de bé, perquè va estirar el, la, la, màniga, el braç, perdó, moltíssim més que la màniga. Però és que ells estan fent exactament igual. En la quantitat de persones que tenen enxufades, si les reduïren només a la meitat, hi hauria un estalvi real. I sí que estem parlant de pressupost, perquè aquestes persones han de cobrar. Senyor Barber, em toca acabar ja? És es que em queda, em queda un minutet i m'agradaria rematar, Val, per, doncs... perquè són 30 segons de conclusions per al senyor Barber i 30 Val. per a vostè. Si bé. Bien, no, voy, no vaig a consentir que me, mos comparen el senyor Orengo del Partit Socialista perquè eh, passem d'un pressupost que era totalment fals, i real, mentira, i que fruit d'aixos eh, pressupostos que elaborava el senyor Orengo junt amb la senyora García o el Partit Socialista en si, sí, alguna vegada acompanyat del bloc, tenim la situació que tenim avui en dia. Vale? Eh, mira, eh, miren, jo pense que és un pressupost que ho he dit antes, que encarrilarà i enfocarà la recuperació econòmica d'aquest Ajuntament, on s'atén a qui més ho necessita, en el Departament de Benestar Social, d'Educació i de Cultura, augmenten partides i, eh, a pesar de la situació en la que estem, hem reduït 7 milions i mig d'euros en el pressupost respecte la, en respecte a l'any passat i, a, i a pesar d'això, farem el trinquet cotxes elèctrics per a la policia local, les quotes urbanístiques, el transformador de l'hospital, el col·lector de rafalcaït, és a dir, qüestions fonamentals per a la ciutat. Facun, Jo continuo pensant, i no, no, ara no vull utilitzar el meu últim torn per a, per a ser incisiu amb el senyor Baber, simplement dic que crec que el Partit Popular necessita un canvi de xip fonamental. Ha d'aplicar, i aplicar-se, o aplicar-se i aplicar una política real d'austeritat, perquè aquest Ajuntament veja la llum al final del túnel, però no ara, ni de 6-5 anys, almenys de 6-20 anys, crec que no. D'aquesta forma, com estem continuant, a, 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 no sé, actuant, jo no vull comparar el senyor Barbera amb el senyor Orengo, simplement dic, si continuem actuant així, gastant sense un algun tipus de mesura, la veritat és que aquesta ciutat va a l'autèntica ruïna. Ja ho veurem. Gràcies. A vostès. Señor Valverde, muchas gracias. gracias bueno, ya veremos eh, cómo queda esto de los propuestos. De momento tenemos un, un esbozo y también un contraste de opiniones entre una parte de la oposición y el, el gobierno municipal. A todos ustedes les esperamos el próximo martes aquí en el Caracara.